La regidoria premiar establert civisme. Gràcies per haver escoltat el vet i haver canviat els llums de Nadal. I ara que el corrent el pagarà el comerç, no destineu els diners a posar algun fanal, que en alguns carrers a les 20 s'hi perd. La gent aparca allà on vol i els policies tocant-se l'eina. No ens veurà ni fent un vol. No fos cas que els donés feina. Aquest de la foneria és el pixador més gran que hi ha. Senyora Ferrera, vagi a la drogueria o doni ordre de netejar. O si no, l'agafarem a vostè algun dia i la mordem a terra, a olorar. A premiar no és pas veritat que si no vols pols no vagis a l'era. Sempre hi ha algun carrer aixecat. I si vas per qualsevol vorera, quedaràs ben enfonscinat. A l'escola de música hi tindreu accident. Poseu ja una tanca a la vorera o trobareu els nens i els instruments xafats enmig de la carretera.